esteu? Soc la mestra i anem a aprendre valencià. Avui anem a fer una classe molt senzilla. Anem a veure les vocals que tenim en valencià. Tenim una A, dos Es, una I, dos Os i una U. Anem a veure que la A sempre és oberta, per tant la tilde la portarà cap a aquest costat. En la E tenim una oberta i una altra tancada. La I sempre serà tancada. En la O passa el mateix que en la E. Tenim una oberta i una altra tancada. I la lletra U sempre tancada, com la I. Per tant, ara no hem de tindre cap problema a l'hora d'escriure la tilde en la lletra A perquè sempre és oberta, en la lletra I perquè sempre és tancada i en la lletra U perquè sempre és tancada. Anem a veure com aprendre a diferenciar la lletra E i la lletra O de la oberta a la tancada. L'única forma de saber-ho és en la pronunciació. La lletra E oberta té la següent pronunciació. Jo el vaig exagerar. Prudència. Aquesta estic obrint. Prudència. La A. Sempre que acaben en ència les paraules serà la E oberta. València, paciència, audiència. Veieu? Noteu la E oberta? La E tancada sona com en castellà. Cafè. Ja està. Anem a la O. Vaig exagerar també la O oberta. Però, això, la O, la boca, l'obris una miqueta. O. D'acord? Però. I la tilde oberta. I en la O tancada sona també com en castellà. Lleó, camió, castelló. Així de fàcil? Bé, espero que us hagi ajudat. Moltes gràcies.